Aquest és un missatge per tota la gent que sou a la biblioteca aquest vespre. Fa molts dies que estem preparant aquesta trobada. Us agraeixo que sigueu al meu costat avui. La imatge pel polític és molt important i per això fa molts dies que pensem en com fer el vídeo del candidat. I per inspirar-nos n'hem vist alguns de molt originals, de simpàtics, de super ben fets i que feien el candidat molt proper. Però pensant en el vídeo em vaig trobar fent-me algunes preguntes. Barba de 4 dies, rotllo Guardiola, o m'afaito? Americana? Texans? Semblaré massa jove? Puc semblar més gran? Totes aquestes preguntes, en el fons, no tenen res a veure amb com fer un Rubí millor. Així que en aquest vídeo no em veuràs com em sona el despertador, què és el primer que faig quan em llevo, si vaig al gimnàs o si vaig a córrer, no em veuràs sortint a passejar el gos, no em veuràs com em faig el nus de la corbata, tampoc em veuràs cuinant, i si tingués fills tampoc et diria ni com es diuen ni t'ensenyaria com els duc a l'escola. Perquè jo no seré millor candidat amb americana o amb texans, sinó amb moltes hores de feina. Perquè tu no em faràs més confiança pel gos o pel gimnàs, sinó per unes bones propostes. Perquè això no va de semblar un polític proper, sinó d'apropar la política a la gent. Avui us vull explicar per què vull ser alcalde de la ciutat que m'estimo. Avui us vull dir que us necessitem per canviar Rubí. Avui ens posem en marxa per guanyar un nou ajuntament per un nou país.